Bon dia. Bé, comencem aquest cicle de conferències que ha programat la Fundació Domènech i Montaner i la Fundació de l'Hospital de Sant Pau amb motiu de l'any Domènech i Montaner. Aquest cicle, que durarà tot avui i tot demà, pretén crear un nivell d'excel·lència gràcies a la participació de les persones que intervindran. En el sentit que moltes vegades, al parlar de Domènech, es fan unes certes reduccions de tipus històric o de tipus sobretot arquitectònic, i bé, està molt bé, però el que pretenem en aquest any Domènech és precisament entrar en un més profund coneixement de qui era i què feia i què va fer Domènech i Montaner. I per tant, aquest cicle, jugant una mica també amb el que ja hem comprovat que és aquesta pluridisciplinaritat i transversalitat de les activitats de Domènech, hem pogut congregar a persones molt qualificades que en el seu camp tenen una autoritat indiscutible, però que parlant entre elles i creuant precisament les opinions podrem intentar definir una mica, acostant-nos més a com era Domènech i Montaner. Per això inclús hem fet una mica aquesta cosa que inclús la podríem fer una mica en broma, de demà a la tarda intentar fer el retrat robot de Domènech a base de jugar amb les diferents opinions d'aquests 2 dies. Ara, en aquest moment, estem fent una cosa una mica especial, que és que entre els que estem aquí dalt ens hem d'organitzar, ens hem de conèixer, hem de veure què direm cada un amb posterioritat. Per tant, vostès com a públic són invitats a participar com a oients d'aquesta mena de primer contacte de com ens podem organitzar. I en segon lloc, d'aquí a una estona, el doctor Josep Maria Salrach entrarà en la primera de les històries de Domènech, la més antiga, diguem-ne, d'aquest misteri que molta gent encara no se'l creu o no el sap, que és aquesta mena de direcció d'ell mirant cap al nord, sempre mirant cap a l'Europa del nord, cap a una cultura diferent de la que a l'època tenia tendència a mirar, que era la cultura romana, la cultura més mediterrània. Això ho veurem d'aquí un rato, si el professor ens il·lustrarà. Bé, com dic, primer us presento, suposo que ja són molt coneguts, Raül Garriga Saiz, molt conegut pels seus llibres interessantíssims i provocadors en el millor sentit de la paraula, i és el director de les publicacions de la Bernat Metge, la Mita catedràtica només titular. Titular. Jo no m'hi aclaro gaire de la Universitat de Girona, fa bastants anys que estàs allà a Girona ja, Molt bé. I que ara us explicaré una mica per què parlarem d'això. El professor Borja Riquer, també catedràtic emèrit, que darrerament ens ha dedicat aquest totxo terrible sobre Cambó, que esgota totes les possibilitats que no sabíem d'aquesta època tan interessant, i el professor Salrach, que també amb els seus llibres i les seves classes ha sentat càtedra, diguem-ne, sobre aquesta cultura tan poc coneguda, no diré per quins motius, perquè llavors potser entraríem en líos, però que per Catalunya és bàsica, que és la cultura carolíngia. Llavors, una mica el problema que tenim és que hi ha dos, el professor Salrach i el professor Riquer, que, diguem-ne,
parteixen d'uns estudis i d'unes idees bastant clares sobre l'època i sobre el que va influir a Domènech. I en canvi, el Raül i la Mita formen un entorn una mica més difús i per tant, segons com, més interessant, perquè si alguna cosa va tenir Domènech va ser que aquesta apertura mental o cultural que tenia i que va professar li donava per moltes coses, entre altres una que sortirà aquí, que és aquest canvi històric que hi va haver-hi, històric perquè realment va ser històric, no el va afectar només a ell, va afectar molta gent, que és el canvi de finals del XIX amb la idea de progrés, la idea que el món conqueria grans empreses, grans invents. L'exposició de Londres del 1851 va ser, diguem-ne, el tret de sortida per aquesta mena d'optimisme que venia sustentat per, inclús ideològicament, per gent, per filòsofs. Per exemple, Domènech es va llegir de punta a punta el tractadista francès Taine s'escriu, diguem-ne, que era un professor que va intentar articular històricament i en funció de la cultura europea aquesta idea del progrés. El problema és que en relativament poc temps, després d'aquesta entrada de Domènech en el seu article de En busca d'una arquitectura nacional expressa d'alguna manera i amb les seves primeres obres i amb la història de l'arte de la Montagny Simon també d'alguna manera ho expressa, aquesta idea d'avançar, del progrés, de les arts, de la impremta del Domènech, per exemple, era un boig d'anar amb tren. Per ell anar amb tren era com anar al cel, perquè era poder traslladar-se als llocs que més aviat li agradaven i havia estudiat. Doncs al cap de molt poc temps es produeixen uns fets que afecten a tota la cultura europea, però a Domènech l'afecten molt profundament, que són des d'idees, curiosament, per lo que jo he anat estudiant modestament, Nietzsche, el filòsof alemany Nietzsche va tenir una penetració bastant profunda a Catalunya, es va traduir, es va comentar, hi van haver-hi molts articles a l'Avenç, i per tant, vulguis que no, Domènech, que estava al tanto de la cultura, va tenir aquesta influència que de sobte Nietzsche desmunta tot un edifici que feia segles que existia i que de sobte fa veure que, ensenya que les coses no són tal com això. Però el que és curiós és que en aquella mateixa època sembla com si les idees de Nietzsche es volguessin recolzar des de fora i esclata la guerra europea. La guerra europea va ser una cosa terrible, i això llegint els llibres purament novel·lístics o d'història novel·lada, hi ha aquest cicle d'aquest anglès que explica com, per exemple, els nois anglesos anaven al front amb una il·lusió boja, com si anessin de festa. Que això era una... Esclar, després ja s'ha vist que això no era així, però de moment era així. Llavors, a l'època també una revista que ja existia però que estava en desenvolupament, que era l'il·lustració, hi havia la versió central francesa, per primera vegada en una revista es van donar les fotografies del front de la guerra europea. Clar, la gent es va quedar... Com pot ser de sobte veure que els seus nois, els seus soldats, saltaven pels aires desfets en trossos per la... Esclar, ells es pensaven que la guerra encara era napoleònica, uns que anaven allà amb el fusell i la baioneta, i no, esclar, des dels verins que llançaven les bombes fins a la pròpia artilleria, i això va ser molt fort. Domènech, que no deixava de ser una persona molt de cultura, a part del desastre de veure les batalles, es va sentir molt colpit
per el bombardejament de la catedral de Reims. La catedral de Reims va ser un atac fulminant i va quedar molt tocada i molt destruïda. I llavors, clar, la idea era aquesta, de dir, escolti'm, aquest món que coneixíem i que ens estimàvem i que el fèiem tirar endavant, i això, malament rai, l'hem autodestruït. Per tant, va entrar en una fase que en podríem dir pessimista o realista, que el fa evolucionar el seu pensament. I per això ens sembla interessant que des d'un altre punt de vista i des de la vostra pròpia disciplina veure com és aquest moment. Potser no cal, perquè el que és curiós no cal parlar específicament de Domènech, sinó que és tota una època que va reaccionant i va evolucionant en funció d'aquestes idees. I també a escala de Catalunya, i això el professor Riquer ens en parlarà, clar, es produeixen una sèrie de fets culturals com és la irrupció del noucentisme. És a dir, que aquestes idees filosòfiques o de pensament general també venen acompanyades per uns canvis en la pròpia estructura política i cultural de Catalunya que no deixen de ser una ruptura i una situació nova que Domènech també pateix, agreujada, a més per una cosa que sembla mentida, i això ho retrec una mica als filòsofs noucentistes i concretament a l'Eugeni d'Ors, que elaborés aquesta teoria tan equilibrada i tan imperial i tan clàssica, mentre a Barcelona anàvem a tret diari o a bomba diària o a condemna a mort d'un pobre professor que havia escrit unes determinades coses. Vull dir que Domènech això també es va sentir molt colpit per la Setmana Tràgica i per als fets quotidians. Bé, no em voldria allargar amb aquesta preparació, però una mica es tractaria d'això, d'intentar lligar aquests fets. Malauradament, la Maria Garganter, que jo no la coneixia gaire, però he llegit les seves últimes publicacions sobre el barroc català, sobretot la part de Ponent, que ella ho ha estudiat molt bé i que m'ha interessat molt, perquè també els arquitectes tendim a valorar el que en podríem dir la mainstream de l'arquitectura, la cosa més important, i en canvi, per exemple, l'arquitectura popular que es produeix amb una gran força a Catalunya, que és l'arquitectura barroca, és molt menys coneguda i per tant serà molt bé si ella també aporta la seva publicació. I en últim terme, el professor Ibelings, que actuarà demà a la tarda, perquè ara està viatjant de Toronto cap aquí, ha entregat, ha avançat la seva ponència, i hi ha un tema general que és molt interessant i que en el camp de l'arquitectura és tremendo, que és que ell posa en evidència que fins ara la historiografia de l'arquitectura es basava en els patums de l'arquitectura, amb els grans trets, amb els grans genis, amb els grans protagonistes de tots els països. I ell diu, escolti, això no és cert, perquè al mateix moment que es produïa l'arquitectura de Domènech o de Gaudí, es va produir una producció arquitectònica de dissenys, d'artesans, de populars, que era un contingut molt important. I això a escala europea no cal dir. I el Hans Ibelings és l'autor d'una història d'arquitectura contemporània el que fa l'esforç, diguem-ne, d'analitzar la xarxa de producció arquitectònica de molt variada condició, que jo crec que també pot amb Domènech i Muntaner, precisament per la seva pràctica del que se'n diu o se'n deia igualment l'eclecticisme. Domènech, en l'article aquest que comentava en Busca, declara eclèctic. El problema és que actualment a les nostres escoles es diu que l'eclecticisme és una cosa motiva, perquè és com un tio que es dedica a copiar maldestrament els estils o la llengua, la literatura, el que sigui. I, en canvi, a l'època de Domènech,
l'eclecticisme es veia més aviat com una activitat, diguem-ne, de cara al futur, operativa, o sigui, de creativa. És a dir, mirar el passat era aprendre, i era aprendre per modificar-lo de cara al futur. Llavors, en aquest sentit, si alguna cosa val la pena destacar de l'arquitectura de Domènech, és aquesta capacitat que té, ara estem davant d'un dels exemples, de, a través de l'eclecticisme, aquestes pròpies cúpules d'aquí dalt ens ho ensenyen, elaborar un llenguatge nou, relacionant els temes històrics d'una forma nova a través del que se'n diu la sintaxi. La sintaxi arquitectònica és ni més ni menys que articular d'una manera diferent partint d'unes paraules que ja existeixen. I llavors, en aquest sentit, la conferència també d'Ibelin serà interessant. Bé, comencem per la dreta. A veure, Raül, com ho veus, això? Aquest cicle que estem iniciant. Bé, primer de tot, bon dia a tothom. Jo he de dir que dec la meva aquí enorme d'un Bilbao, perquè jo no soc especialista en Domènech i Muntaner. Aleshores, jo faré la sessió de la tarda juntament amb la Maria Garganter, que s'excusa perquè aquest matí no ha pogut venir. El títol que ens va proposar és Classicisme versus Barroc, Domènech i Muntaner, Classicisme versus Barroc, que és un títol que ja planteja moltes preguntes, perquè, en primer lloc, la primera pregunta és: aquesta dicotomia, aquesta oposició entre clàssic i barroc, tenia sentit per Muntaner o no? Perquè potser no tenia sentit, és la primera cosa que ens haurem de preguntar. Aleshores, la nostra idea és parlar de diverses coses. Primer, clar, aquest eclecticisme que ara esmentava el senyor Domènech i Girbau es deu a un fet, la possibilitat de l'eclecticisme es deu a un fet que és l'aparició, la consolidació de la història de l'art i de la filosofia de la història. O sigui, a partir del moment que hi ha una història de l'art i hi ha una filosofia de la història, es poden començar a veure els estils històrics com a fenòmens diferenciats i es pot jugar d'alguna manera a combinar-los. Això és una cosa que en arquitectura 500 anys enrere o 800 anys enrere no passava. Hi havia un estil que formava part d'una civilització, com explica justament Domènech i Muntaner a l'article En busca d'una arquitectura nacional. O sigui, la primera qüestió serà parlar d'aquesta filosofia de la història que comença a aparèixer a finals del XVIII, que es consolida al segle XIX i que permet començar a jugar amb dicotomies que són estilístiques però que van més enllà de la cosa estilística, perquè també són espirituals, en podríem dir, també impliquen visions del món. La primera, naturalment, és clàssic i romàntic, que és la gran dicotomia que es consolida amb el romanticisme, que després Hegel la recull i afegeix el simbòlic, el clàssic i el romàntic, i després es van fent variacions sobre això. La dicotomia clàssic-barroc es constitueix, tot i que la paraula barroc es fa servir amb anterioritat amb una intenció més aviat pejorativa, aquesta dicotomia es consolida una mica més tard i això és el que comentarem una mica. Passa més o menys a l'època de Domènech i Muntaner i serà interessant, jo crec, parlar-ne des de dos punts de vista. En primer lloc, la dicotomia clàssic i barroc en la història de l'art europeu, per dir-ho així, en una visió general, i l'altra és la qüestió del barroc català, que és un cas molt especial perquè coincideix, l'època de Muntaner també coincideix amb l'època de la creació del mite de la decadència, que coincideix amb l'època barroca en part. Per tant, hi ha moltes forces, en certa manera, contradictòries que caldrà veure com es concreten. Ho veig fantàstic, molt interessant. D'entrada, moltíssimes gràcies de convidar-me. De fet, jo m'he autoconvidat, podríem dir, perquè quan se'm va demanar a veure qui podia fer una visió de Domènech des de la perspectiva més del pensament literari, etc., i sobretot en relació amb aquestes formes de pensament que ara fa un moment has esmentat, jo vaig dir que havia de ser en Jordi Castellanos, perquè és ell qui havia començat a també treballar Domènech des de la perspectiva de la seva relació, per exemple, amb els Jocs Florals,
de Barcelona, amb els Jocs Florals que s'escampen per tot el territori català. Havia estat Jordi Castellanos també, qui en aquests moments, ara fa uns anys, estava analitzant la història de la literatura també des dels noms que no... I per tant, des de la construcció de xarxes de relacions, d'associacionisme, etc. Per tant, forma és una llàstima que ell no hagués pogut continuar aquesta feina i per tant jo vaig dir tinc ganes de posar-m'hi jo, encara que segurament em poso en un lloc que encara no em tocaria, tot i que ja tinc una determinada edat. Dit això, el plantejament que se'n va fer justament va ser l'oposició optimisme-pessimisme. I a mi em va fer pensar molt, perquè jo soc historiadora de la literatura, jo m'he dedicat fonamentalment a Santiago Rossinyol i al modernisme Víctor Català, però esclar, des d'una perspectiva literària i històrica. M'ha interessat moltíssim tota la relació amb les altres arts, perquè efectivament aquest és un moment de construcció i per tant són totes les arts les que hi conflueixen, però no m'havia posat mai amb Domènech i Montaner. Des d'una perspectiva, diguem-ne, acadèmica. Per tant, jo estic molt agraïda, molt contenta d'haver-me fet aquesta proposta, d'haver fet que hagi anat a buscar què vol dir pessimisme i optimisme en relació amb Domènech i Montaner, i una de les coses que tinc ganes de plantejar en la meva intervenció és el paper fonamental de Domènech i Montaner des del punt de vista de la història dels intel·lectuals. Segurament no s'ha plantejat des d'aquesta manera perquè quan estem parlant d'una professió liberal com és l'arquitectura i que a més és absolutament creativa, potser no hem analitzat des de la història dels intel·lectuals que des dels 90 del segle XX ha estat molt important en molts sentits i sobretot la historiografia francesa ha fet molta feina. Aleshores, amb què em trobo amb Domènech i Montaner? Que és un intel·lectual. La qüestió és veure quin tipus d'intel·lectual és. No és un intel·lectual orgànic, com ho són els intel·lectuals noucentistes i concretament Eugeni d'Ors n'és el referent més clar. Domènech i Montaner jo penso que cal anar-lo a buscar en un moment que és un moment de construcció d'un país a través de la construcció d'una ciutat, que és Barcelona. O sigui, jo crec que Domènech i Montaner s'ha d'analitzar, des del meu punt de vista, s'ha d'analitzar des del discurs que d'alguna forma els meus col·legues de 19 ja l'han començat a treballar molt bé, i especialment Josep Maria Domingo, que és fer una anàlisi, per exemple, del que signifiquen els Jocs Florals, no ja com una cosa anacrònica, sinó des d'una perspectiva europea, com una forma de construcció de la ciutat moderna, de la mateixa manera que en aquests moments s'està construint Viena o s'està construint una mica abans el París modern. Per tant, en aquest sentit, Josep Maria Domingo parla d'un concepte que és la monumentalització de la ciutat, i la monumentalització de la ciutat passa per la urbanització, però també passa per la construcció del model de ciutat que es vol tenir. Aquest model de ciutat, i ara has dit una cosa que m'ha semblat molt interessant, com pot ser que Eugeni d'Ors parli d'ordre, classicisme, harmonia, etc., en uns moments en què la gent es matava pels carrers. Aquest element és molt ja important abans. Jo aquí començaria a parlar de la construcció d'una determinada Barcelona des del punt de vista de la civilització, des del punt de vista de l'acció social, des del punt de vista de l'acció cultural i des del punt de vista de l'acció política, en què Domènech hi participa absolutament, alerta després de la revolució del 68. Perquè
hi ha un element fonamental, jo crec, en tot el modernisme català, que és l'intent de, d'alguna forma, neutralitzar la força dels moviments polítics obreristes, proletaris, l'anarquisme, etc. I, per tant, començant pels que anomenem modernistes pròpiament, però que després el noucentisme d'alguna forma dirà ells no han fet res i som nosaltres, però això ja ho explicarem, doncs veure com el que hi ha és un intent de construcció, per tant optimisme, d'una ciutat que és la ciutat moderna, que és la ciutat que d'alguna forma ha de regenerar l'estat espanyol caduc i per tant les relacions Catalunya i Espanya aquí també són absolutament fonamentals i a partir d'aquí, i quan parlem de l'acció, hi ha també l'acció política. A partir del moment que, com altres intel·lectuals, com per exemple Joan Maragall, les vies de Domènech i Montaner i de Joan Maragall són molt similars i les decepcions com a intel·lectuals són molt similars i tenen molt a veure amb el moment en què es comprometen com a intel·lectuals amb la política. I aquí hi ha el 1904, amb tot el tema de les Reials Jornades, aquí hi ha el primer d'alta baix. És el primer moment, diguem-ne, de pessimisme, per dir-ho així. Perquè el que és molt interessant aquí a Catalunya, això ho saben molt més ells que no pas jo, però és la tensió i el conflicte i la paradoxa que es produeix en un moment en què hi ha la percepció nietzscheana que la idea de progrés no funciona i que, per tant, ens n'anem cap a la decadència, i la decadència no en el sentit de barroc, sinó en el sentit del decandiment de la civilització burgesa ja en aquests moments, a Catalunya s'està construint un país nou, o s'intenta construir un país nou en relació i, d'alguna forma, sí, en relació molt complexa, en relació amb Espanya. Per tant, jo ho agafaré des d'aquesta perspectiva, sobretot a través dels textos de Domènech i Montaner. En definitiva, jo soc de literatura. Però, clar, és que els textos de Domènech i Montaner són interessantíssims també des del punt de vista literari. Molt bé, Mita. Una quantitat de temes terrible, no tindrem temps gairebé. Bueno, professor Riquer, el seu torn. Bé, en primer lloc, gràcies, Lluís, per convidar-me a parlar un altre cop de la vessant més política de Domènech i Montaner. Jo penso que s'ha destacat poc que Lluís Domènech potser és l'únic catalanista que presideix les institucions més importants de la societat civil catalana, totes. Presideix els Jocs Florals, la Unió Catalanista, la Lliga de Catalunya i l'Ateneu Barcelonès. No hi ha ningú. El Guimerà presideix tots, l'Ateneu i els Jocs Florals, però la Unió Catalanista no participa. I és de la primera fornada de diputats. Per tant, diguem-ne, és un cas excepcional. Però és un home, diguem-ne, de la Renaixença. I això jo crec que ho serà sempre, i del modernisme. És un home de la jove Catalunya, que és una penya d'amics que es reunien al Cafè Suís, on hi havia de tot, des de l'Emili Vilanova fins al Narcís Oller, passant pel Guimerà, i parlaven de la pàtria, en la conjuntura del sexenni democràtic, que quan se'ls desperta a aquests nois de 20 anys aquestes idees. I es fan de seguida nacionalistes. Fixeu-vos, l'article famós, En busca d'una arquitectura nacional, de l'any 78. És dels primers textos que s'utilitza l'adjectiu nacional per parlar de Catalunya. El Marfany, ja sabem, dirà, no, fins als 90 no apareixen nacionalistes. El Domènech al 78. S'ha avançat. En aquell moment ningú, ni el Mirall, parla de nació. Pràcticament ningú, algun franctirador del federalisme, però molt poca gent. El primer, i la seva incorporació a la política és des de la societat civil mobilitzada.
des de l'Ateneu com a president i de les relacions que comença a tenir ja amb els polítics. Hi ha una altra cosa que no s'ha destacat, no sé si tu ja ho saps, segur que ho saps. Domènech és el que dibuixa les capçaleres de la Renaixença, de la Veu de Catalunya i del Poble Català. Dels 3 diaris del catalanisme, la capçalera de dibuixar, perquè són, en aquell moment, amics seus. Després, amb els de la Veu es barallarà, i amb els de la Renaixença també. Però, és a dir, és un home en el qual es vincula amb això i, per tant, de seguida té aquest paper de rellevància. Després, el seu paper, evidentment, a la irrupció política del catalanisme a les eleccions de 1901 és interessant, perquè de seguida passa de l'entusiasme a la decepció, sobretot quan aterra en el Congrés de Diputats i veu com funciona la vida política espanyola. Les seves famoses cartes en Prat de la Riba, que fa 50 anys em vas deixar llegir, que teníeu a Lleida, són claríssimes. Al Parlament no es pot fer res, no ens prenen en sèrio. I són interessants els discursos parlamentaris de Domènech. No en té gaires, perquè al principi el líder és el doctor Robert, però des que es mor el doctor Robert ha d'assumir el paper de portaveu del catalanisme perquè els altres 2 diputats no en parlen. El Rossinyol pràcticament no fa ni un discurs ni una intervenció i, per tant, qui ha de sortir a donar la cara és el Domènech i Montaner. I sortiran temes interessants, des de la vaga general de 1902 fins al catecisme que el conde de Romanones vol imposar que sigui només en castellà i no en català. I després altres temes, evidentment, al voltant de la temàtica catalana. Tampoc no té masses discursos perquè veu clarament que és un marginat i que no li fan cas i que ja pot anar predicant. Tot i que escriu articles molt interessants a la premsa de Madrid, tu has rescatat algun, en el que insistint en la temàtica del catalanisme. És a dir, Domènech passa de ser un relativament pragmàtic. Hi ha aquella famosa carta a Verdaguer i Callís que li diu ara podem aconseguir això. No és tot el programa del catalanisme, però anirem avançant. Concert econòmic, diputació única, això, i arribarem al programa definitiu. I això veu que ni això. El tema del Polavieja, en el qual entra i després el Polavieja, com és lògic, tira pel seu compte i s'oblida de les promeses polítiques des que està al govern. Tot això el porta a una certa decepció dels resultats de la política i molt més quan es troba després en les picabaralles dins de la Lliga, no solament contra Cambó, sinó també contra Puig, amb el qual té unes relacions, com saps perfectament, bastant tenses i dures des dels temes de l'escola mateixa que es traslladen a la política també. Ell sempre tindrà respecte per Prat de la Riba, però no per Cambó i els altres. I els altres, per què? Perquè els altres ja és la generació noucentista. Clar, Cambó és 26 anys més jove que Domènech. És una altra generació. Puig està al mig, però Cambó és del 76. És a dir, s'emporten molts anys. És una altra generació. I no els entén, perquè ell ve del món que el catalanisme és un moviment, no un partit, un moviment plural, ple de franctiradors, d'activistes, i que la causa, diguem-ne, la tasca fonamental és crear patriotisme, és a dir, Catalunya endins treballar, enfront del que serà la Lliga de l'època noucentista, que ja clarament és ordre, jerarquia, dirigisme, partit, aquí manen un i els altres obeir, els intel·lectuals a fer de buròcrates a les administracions i a seguir les directius dels que manen. Aquí el Domènech no entra. I això explica, des de la famosa crisi, la seva decepció. I és interessant, en el darrer discurs
de president de l'Ateneu, em sembla que és el del 12, el diagnòstic pessimista que fa de la situació catalana i el posar èmfasi en una cosa que ja havia aparegut en la seva intervenció el 1902 sobre la vaga de Barcelona. Atenció a les classes populars que se'n poden anar en l'anticatalanisme. El que hem de fer és catalanitzar el republicanisme davant del perill del lerrouxisme. Per això és prioritari. I a Madrid no tenim força per aconseguir res. I diguem-ne, una mica aquest és el missatge del Domènech ja de l'any 12, que després ja cada cop es va apartant més de la política pràctica i ja cada cop fins i tot ja ni opina sobre la situació política i es dedica sobretot a fer d'arquitecte, que és el que sap més. La política l'ha decebut molt, tot i que conserva grans amistats en la política, però en general són els dissidents. L'Ildefons Sunyol, pel qual té un gran respecte, i gent com el vell Guimerà, que també ha quedat marginat com ell, però amb el qual mantindrà una relació fraternal gairebé fins la mort de tots dos. I això és el que fa que veritablement ja a partir dels anys 13-14 se senti incòmode dins de la política catalana. Molt bé. Bueno, hem avançat molt. Ara tirarem molt endarrere, però en aquest sentit que treballa el professor Salrach, que sempre veu aquestes coses antigues, però des d'una visió actual. Bé, gràcies, Lluís. Gràcies per haver-me invitat a formar part d'aquest grup de conferenciants, perquè també ha estat un repte per mi. Lluís Domènech i Muntaner en tenia un coneixement que no és el que ara tinc un coneixement, crec, bastant més fonamentat, i quan em vas proposar d'establir una relació entre la cultura carolíngia i Domènech i Muntaner, gairebé vaig acceptar perquè era un repte. No sabia el seu interès, diguem-ne, per la cultura carolíngia. Ara l'he entès, he conegut a través teu precisament la riquesa del material d'època carolíngia que ell va recollir. Ara parlo doncs de l'arquitectura preromànica, que n'hem dit preromànica, però que potser és millor dir-ne romànica, no sé, els experts, totes les èpoques, del 9 fins al 13, no? I sobretot un text del que parlaré, que ell va deixar, diguem-ne, inèdit, no? I que és important per poder parlar del Domènech i Muntaner, diguem-ne, coneixedor del món carolingi. Però quan em vaig començar ja fa molts mesos a interessar pel personatge i a llegir, de fet el que em va interessar, a part d'aquest aspecte, diguem-ne, és el perfil d'historiador. I per tant la meva conferència tindrà, de fet, ara serà d'aquí un moment, esclar, tindrà visiblement dues parts. La primera, intentar veure quin historiador era Domènech i Muntaner i per què era historiador i quines són les seves temàtiques i què ens va dir com a historiador, perquè ha deixat no pas poca obra escrita i publicada. Per tant, ja ho veureu, perquè a part del meu Parlament aniré projectant un PowerPoint que ho recolzarà, no? I bé, la seva bibliografia no és poca. Si sumem conferències, articles i llibres, doncs important. I a més intentaré defensar que és pioner en unes qüestions molt importants, historiogràficament parlant, i que és una anella fonamental en una cadena d'un paradigma historiogràfic important, que és el paradigma català modern, i intentaré defensar per què. Per tant, la meva visió del personatge és una visió més cara endintre. Per tant, m'ha interessat molt escoltar el que deia l'Anita i el que dèieu vosaltres, en general, perquè m'ha interessat més el Domènech i Muntaner historiador
a través d'ell, de la seva tasca historiogràfica, enllaçar també una mica amb el seu temps en general i amb el seu pensament no exclusivament d'historiador, però és un tema sobre el qual no he aprofundit i m'interessa molt tot el que pugueu dir del pensament filosòfic, del treball intel·lectual de l'època, el modernisme, etc. Perquè, òbviament, em fa l'efecte que la seva... Vaja, jo he partit... M'ha semblat, i és una de les tesis, si es pot dir així, que intentaré defensar, és que Domènec Montaner és, en plural, una colla de Domènecs i Montaners que té un element, un ciment que uneix tot, que és la història, i que és present en totes les seves activitats, com a arquitecte, com polític i com a intel·lectual. I intentaré, diguem-ne, justificar això a través de la seva trajectòria d'historiador. Evidentment, el teu llibre m'ha estat utilíssim i ja explicaré que les obres de Domènec Montaner, qui les vulgui saber quines són, ha d'anar en el teu llibre, que això és fonamental, i la bibliografia que hi ha sobre el personatge també per mi ha estat molt útil. També evidentment, el material que hi va haver quan l'exposició del 2006 ha estat molt útil, el llibre de Granell i de Ramon ha estat fonamental per mi, ha estat molt útil, és un gran llibre i dona una informació substancial sobre, diríem, sobre aquest Domènec Montaner, historiador de l'art romànic. Jo crec que, com que parlaré d'aquí un moment, no sé si he de dir grans coses més, però m'ha interessat molt sentir el Borja, el Pancho, com li diem els amics, el Riquer, l'amic Riquer, perquè és obvi que el Domènec Montaner arquitecte, el Domènec Montaner polític i el Domènec Montaner historiador formen tres Domènecs que d'alguna manera són apassionants en molts diferents aspectes, però que tenen una gran compenetració entre ells. Diguem-ne, tu has esmentat, per exemple, que ell a Madrid, els seus discursos, que no són gaires en les Corts, diguem-ne, però has esmentat a la premsa i els he llegit i és impressionant perquè els seus arguments són d'historiador. És un polític que jo no sé, m'ho he preguntat, no? Es fa historiador a través de la política o es fa política a través de la història? En aquest cercle de la joventut... La jove Catalunya. La jove Catalunya. Devien parlar d'història aquells joves. I es van fer polítics a través d'aquí. És molt interessant. De fet, el segle XIX, t'ho deia ahir, és un període extraordinari de la història de Catalunya, de la quantitat de persones, de coses, de moviments. A mi m'ha interessat també, treballant el Domènec Montaner historiador, la relació entre cultura urbana i cultura rural, i món rural. Perquè no és Domènec Montaner sol, és molta gent que hi va a través de les excursions científiques, a través d'aquests moviments, a través del centre, com es diu, la Unió Catalanista, que organitza assemblees comarcals. A tot arreu. Per tot arreu. És a dir, hi ha com una construcció de país. Però per construir-lo primer s'ha de descobrir i conèixer. I aquestes excursions al Pirineu són interessantíssimes, a les valls pirinenques, per descobrir una mica, ni que sigui míticament, legendàriament, el bressol de Catalunya, l'origen de la llengua que creien que venia d'allà i que era una marxa nord-sud, com tu has dit, era el nord cap al sud. Doncs tot això és... I veient, jo pensava, quan llegia sobre els seus viatges i tot això, i els viatges que feien com ell altres, Miret i Sants, per exemple, els mateixos mesos, els mateixos dies, què hi anaven a buscar? Perquè sembla que ells hi anaven amb una actitud, bé, devien descobrir que allà la llengua s'havia mantingut. Les classes populars són les que van salvar la llengua. I ells, no sé si la van redescobrir llavors, però això no gosaria dir-ho, però evidentment que entraven en contacte amb aquells que no l'havien perdut mai. Hi havia una cultura popular, hi havia unes rondalles, i això ens porta, doncs, des de Domènec Montaner, aquests pioners
el temps de Joan Tomàs, de Joan Amades, que ho enregistren tot això. Vull dir, forma part d'un mateix món. Llavors, hi anaven amb una actitud d'aprendre, de conèixer, i això m'ha fet pensar amb la nostra, diguem-ne, quasi alumna, no? La Maria Cecília Llorenç, una noia argentina que va escriure una tesi per mi molt maca, i tu vas ser el president del tribunal, sobre les missions pedagògiques de la Segunda República, que en la seva tesi era un moviment més cultural que pedagògic. És una etapa por, i és d'història, la segona, i tot potent, i anar a una cultura urbana, aquí en una fase prèvia. Interessant, això, aquestes comparacions. Bé, no hi ha res més, perquè si no explicaria. Ara ja pràcticament empalmem amb la ponència. Josep Maria, gràcies. Bé, jo crec que no entenia del que resultaria d'aquesta primera conversa, però jo crec que molt útil, per una banda, per obrir, per crear moltes habilitats de parlar, discutir i d'arribar a conclusions. Té dos vessants, una tremendament negativa, és que no ens entendrem de tantes temes, però en canvi de molta, que és aquesta de la disciplinaritat, de saber que en aquella època sobretot es va produir una apertura i una il·lusió de tots els temes que veurem ara. I ja per enllaçar amb el dit, és curiós, i enllaçant amb també el que hem dit al començament, que jo, que Domènec, de molt jove, i això és l'avantatge de l'article d'En Busca, de la seva pertinença a la Jove Catalunya, de la seva estada a Madrid, perquè com que no es podia estudiar arquitectura aquí, va anar a estudiar a Madrid, llavors, clar, està en presència, com dèiem, de la revolució del 1868 i de les seves conseqüències, del canvi de sistema polític i de... Esclar, imagina't un tio jove allà a Madrid que de sobte veu passar una nova república, un president darrere l'altre. Què passa aquí? Llavors, clar, jo penso que ell comença a tenir un neguit per dir, escolti, anem a veure això de Catalunya, si ho arreglem, perquè això és un desori. I llavors jo penso, és una tesi una mica agosarada, que el tema del romànic, a part del seu interès terrible per l'art i per la història i tal, no deixa de ser un primer projecte de com dibuixar Catalunya, o sigui, què és Catalunya físicament. I llavors aquests viatges a cavall d'un ruc, que deia ell, a les darreres etapes, clar, els rius, els camins, els monestirs, les esglésies, dibuixen físicament, diguem, el primer plano topogràfic, cultural, antropològic de Catalunya es basa en això del romànic. I jo també, exposant més, diria que l'afició per l'heràldica és el trasunte al camp social i d'estructura social del país, encara que evidentment es basa en la primigènia, en la primera estructura dels comtes i dels abats i arriba a estudiar bastant en els llibres d'heràldica, que el teu pare va ser el gran interpretador, és fantàstic el pròleg que va fer per la reedició del llibre de Domènec dels Ensenyes Nacionals de Catalunya, que explica què carai és això de l'heràldica, a part d'una afició d'uns tios com qui col·lecciona segells o qui col·lecciona medalles, no? I explica aquesta necessitat d'identificar tant l'amic com el contrari, perquè si no va identificat igual estàs matant el teu capità d'això. I llavors ell explica, per tant, aquesta la rigidesa o lo important que és ser seriós amb el tema de l'heràldica, saber d'on venen d'on ve aquest tio, d'on ve aquesta senyora, com es lliguen, com d'això. Clar, això s'analitza amb uns segles molt... Però no deixa també d'actualitzar-se, i Domènec
en els darrers estudis d'heràldica ja baixa diguem, a les classes més populars, al poder civil, etc. I per tant, aquest segon plano és important. Bueno,